Qualsevol persona amb sentit comú sap que aquí hi sobra una coma. O dues. Els escriptors no posen comes als textos perquè els lectors respirin. La funció de les comes és purament sintàctica. Perquè, atenció, una coma no sempre és igual a pausa. Dóna'm 2 minuts i t'ho explico. Aquest diagrama és fonamental per saber puntuar. Un verb és una casa amb el seu subjecte i tots els seus complements. El jardí també pot tindre complements. Tots junts formen una oració que queda dintre d'un tancat. Els tancats de les oracions són els punts. Entre casa i casa hi ha d'haver un punt, o 2 punts o un punt i coma, tot i que són menys freqüents. He parlat amb la Maria. M'ha dit que vindria a la tarda. Aquí tenim 2 verbs que no estan connectats entre ells. Tenim 2 cases independents. Per això, cal que posem una tanca que les separi. Cal que posem un punt. Un moment! Sé que estàs pensant, si diem he parlat amb la Maria i m'ha dit que vindria a la tarda, la cosa canvia. Exacte. Ja no necessitem cap punt, perquè aquesta i, aquesta conjunció, és una porteta entre les 2 cases. Si ja estan unides, no cal cap punt que les separi. Resolta la qüestió dels punts, passem a les comes. La primera funció de les comes és universalment coneguda. Separar els elements d'una numeració. Al mercat hem de comprar fesols, bajoques, floricol i moresc. La segona funció de les comes és prou semblant a la dels parèntesis. Aïllen informació extra. La Maria m'ha dit que, com que al matí vol estudiar morfosintaxi, vindrà a la tarda. Com que al matí vol estudiar morfosintaxi és una informació extra que, a més, s'ha posat enmig d'un complement directe. I per deixar clar que aquest, com que al matí vol estudiar morfosintaxi, no forma part de la casa, hi posem una coma per davant i una coma per darrere. Sí, igual que amb els parèntesis, de comes sempre n'hem de tindre 2. Una d'obertura i una de tancament. La Maria no vindrà fins a la tarda i per tant no cal que comptem amb ella per dinar. Ho veus o no? Per tant, té coma d'obertura i coma de tancament. El que passa és que, a diferència dels parèntesis, si les comes estan en contacte amb un punt, o 2 punts, o un punt i coma, són devorades per aquests signes més portats. Nyam! La Maria no vindrà fins a la tarda, per tant, no cal que comptem amb ella per dinar. No posem fins a la tarda coma punt, per tant, no. Si hi ha un punt, la coma desapareix. Així doncs, sempre que posis una coma, intenta trobar-li la parella. Excepte si estàs fent una numeració, és clar. Qualsevol persona amb sentit comú sap que aquí hi sobra una coma. Té parella aquesta coma? No en té, perquè no aïlla cap informació extra. Això és el subjecte i això és el predicat. De forma natural, fem una pausa entre l'un i l'altre. Qualsevol persona amb sentit comú sap que aquí sobra una coma. Però aquesta pausa no és motiu per separar una parella que va junta sempre. Pausa no sempre és igual a coma. Ara ja ho saps. Els punts són tanques i les comes delimiten coses de dintre les tanques. Digue'm que ho has entès tot i ets feliç.